L'hoquei té una tradició centenària a Terrassa. Fa tot just 25 anys, però, un grup de jugadors de diferents equips van decidir fundar un nou club, fora del paraigües dels tres grans de la ciutat. És a Línia 22 que celebra les noces d'argent amb l'escola d'hoquei com a gran bandera. És a dir, que l'any 88 és quan vam reunir uns companys, vam decidir arrencar un projecte nou, una pel·lícula nova, perquè, perquè teníem ganes de fer coses diferents de les que havien els altres. I això ens vam juntar. Mira, és de poder fer les coses una miqueta a la nostra forma. Un dels valors que vam voler afegir molt és la part social, és a dir, vam juntar uns amics que pensàvem diferent, que volíem emprendre una història diferent, i simplement era diferent als altres, no era ni millor ni pitjor. Simplement vam aventurar-nos a cofundar un club en una de les ciutats amb potser més tradició de hockey que pugui haver en el món. Però bueno, aquest repte no el sabíem, sabíem que volíem estar junts, que volíem jugar i que la part social era molt important. I a partir d'abans vam arrencar. En aquests moments, el Línia 22 té el primer equip a Primera Catalana. Tot i que no ha militat mai a la Divisió d'Honor, sí que ha fet una gran tasca formadora. El 1992, una jugadora del club, la Núria Oliver, aconseguia la medalla d'or als Jocs Olímpics de Barcelona amb la selecció espanyola. En aquests 25 anys, el Línia 22 ha buscat aliances amb altres clubs per fer-se més fort, tenir millors instal·lacions i més base social. El 1997 es fusiona amb el club de tenis Les Fonts. 10 anys després, s'integra al club més gran de la ciutat, el Club Natació Terrassa. Des de llavors és el Natació Línia 22. És principal dintre de la història del club perquè ens ha donat un impuls a nivell esportiu, a nivell de captació de gent. Hem aconseguit créixer des de baix, créixer des de l'escola. Diguéssim que poder no s'ha prioritzat tant el tema competitiu, el tema de màxim nivell de les primeres categories sèniors, sinó que el que hem fet és créixer des de baix. Tenim arribem a tenir quasi dues línies a cada una de les categories de l'escola i només és amb els equips més grans, amb els de cadets i juvenils, on encara ens falta duplicar les línies. Diguéssim, el nostre objectiu és ser l'escola de referència de hockey dintre de Terrassa. Actualment hi ha 190 jugadors al club. L'objectiu de cara al futur és ampliar aquesta xifra sense oblidar l'aspecte competitiu.